Xica, xic. Hola, xica xics. Feliç aniversari i us desitjo que us ajunteu sempre ben fort i que sempre aneu amunt, sempre amunt. Felicitats per molts anys. Bon dia, colla. Com li van dir en Johan, felicitats per molts anys i gràcies perquè feu una feinada de primera. Xica xics, ja ho veieu que fins i tot ja n'hem obert botigues. La cosa va endavant, que tingueu molt bona festa d'aniversari i ja sabeu on som. A disposar. I visca la terra per poder-nos-hi enfilar. Adéu. Fem castells i bones farres aplegats, som uns gegants. Xica, xic, xica, xic.